Aquest cap de setmana ha estat marcat per un acte simbòlic i solidari, el Mullat per l'esclerosi múltiple. Diferents municipis del Baix Vallès s'han sumat a aquesta iniciativa, arrelada especialment a alguns municipis, com el de Mollet o Montmeló. Amb un compte enrere, tothom qui estava a la piscina de Montmeló s'ha preparat per fer un salt dins de l'aigua, però ple de significat. Amb aquest salt s'han mullat per l'esclerosi múltiple, més coneguda com a ELA, i que pateixen moltes persones. Amb el Mullat per l'esclerosi es recapten fons per l'investigació d'aquesta malaltia. En el cas de Montmeló, el salt mai falla i tampoc falta el marxandatge per l'investigació. Al final acaba sent una cosa que per als afectats és, bueno, és positiu. Primer també, ja no per la recaptació, sinó per donar a conèixer la malaltia. Perquè si tu ens mires, hi ha gent que potser sí que es nota, però hi ha gent que no se li nota. I darrere hi ha molta afectació. És un efecte per recaudar fons i per donar visibilitat a una enfermedad que, per desgràcia, hi ha molta gent que la pateix. El col·lectiu de persones afectades per esclerosi múltiple han aconseguit al llarg dels anys amb aquesta campanya conscienciar molt més d'aquesta malaltia i del que aquesta malaltia representa. Una proposta solidària que ha anat precedida de diferents activitats, entre elles una classe d'aiguagym a la piscina municipal. Entre els participants del salt hi ha qui li ha tocat de ben a prop, la ELA. Nosaltres hi participem des de fa molts anys, en concret jo tinc a nivell familiar, vaig tindre la germana de la meva mare que va patir aquesta malaltia ja fa molts anys, avui està al cel en pau descansi i des d'aleshores que estem mirant d'ajudar també amb aquesta causa. La part important és necessari, perquè és una enfermedad que per desgràcia està molt activa i necessita un gran suport econòmic. A Mollet, Can Arimon també s'ha sumat al Mullat. En el seu cas ho han fet amb una classe d'aigua fitness a la piscina exterior. L'activitat tenia un cost de 3 euros que s'han donat íntegrament a la Fundació de l'Esclerosi Múltiple. El precio de la entrada a la actividad, los 3 euros, van destinados completamente a la Fundación de Esclerosis Múltiple. Pues es una clase de cardio donde usaré canciones así de pueblo, más divertidas y dinámicas, para hacer un poquito de ejercicio. L'activitat s'ha fet a la piscina exterior del complex esportiu de Can Arimon i ha comptat amb usuàries habituals de les classes d'aiguagym del gimnàs. Colaborar sobre todo, que esto necesita mucha investigación. Pues nada, pasándolo bien y que venga mucha gente, que es lo importante, claro, para recaudar fondos. El Mullat té l'objectiu de recaptar fons per l'investigació d'aquesta malaltia i perquè des de la Fundació puguin acompanyar i oferir serveis a les persones que pateixen aquesta malaltia.